Ona. Tenim una taula plena avui per parlar precisament de com han canviat la manera de fer les protestes i sobretot d'organitzar-les. Us els presento, Manuel Delgado, antropòleg, bona nit. Bona nit. Ens acompanya també la Simona Levi, l'activista i fundadora d'Xnet. Què tal, Simona? L'Oriol Ferrandez, que és ciberactivista i programador. Què tal, Oriol? Hola, bona nit. Benvingut. I també en Josep Jové, que és advocat de Pirates de Catalunya. Ben trobat. Ben trobats, exactament. Tot tranquil, ho estàvem veient ara, Manuel? Per què no havia d'estar-ho? El cap de veí, aquest tipus de fenòmens que a vegades ens escandalitzen i que tenen a veure amb la violència resulten de circumstàncies que no són mecàniques. En aquest cas, aquestes circumstàncies no s'han produït i, per tant, no passa res. Et llegia fa uns dies que explicaves que aquestes protestes o aquestes concentracions, fins i tot parlaves de barricades, no tenen res de diferent a altres que ja han passat a la ciutat de Barcelona. De fet, deies que Barcelona és una ciutat de barricades, no? I, en canvi, per què en aquestes hi ha tant l'ull posat? Bueno, està clar que hi ha una intensitat i una extensió que, evidentment, són singulars i que no, vull dir, tampoc són tan habituals. Jo diria que són inèdites, si més no pel volum. Però està claríssim que, no sé, l'escena de contenidors cremant l'hem vist a Barcelona, no sé, a les vagues generals del 2010 i 2012 van haver-hi un grapat de contenidors cremats. I, d'altra banda, inclús la manera de convocar-se i de mobilitzar-se la gent a partir d'aquesta mena de fluxes anònims i de fet, està molt bé que heu triat la imatge del Guy Fawkes, justament, que està molt vestida del còmic de V de Vendetta, no? Sí, sí. Però que té a veure, justament, en aquest paper de mecanismes de transmissió de consignes que no són nous. Hi ha les protestes contra la guerra, per exemple, d'Iraq. O inclús el 15M van funcionar en bona mesura a partir, diguem-ne, de SMS. O sigui que hi ha poques coses que siguin realment noves. O sigui, en realitat, poques coses. Com t'expliques que tinguin tant seguiment a crides que no se sap qui les fa, a qui no posem cara, no se sap qui hi ha al darrere, i en canvi tinguin aquest èxit de convocatòria? Però això ha estat la història. La història de les revoltes ha estat així sempre. O sigui, tu t'expliques com es va poder produir la revolta dels esclaus d'Espartaco sense internet, o no sé, la Revolució Francesa, en canvi es van produir. Per què? Perquè, en definitiva, aquest tipus de nous mecanismes de comunicació el que fan és, en tot cas, intensificar i agilitzar les lògiques del rumor. Però no saps qui convoca. O sigui, estàs fent cas a algú que no saps qui és, diguéssim, no? Però perquè vegis que hi ha exemples ben interessants, i a Barcelona. Sí. Qui va convocar la vaga de tramvies de 1951? Ningú. I jo crec que, en bona mesura, el que està passant no ho està organitzant ningú. La imatge que tenim, bàsicament, que alguns volen tenir que hi ha una mena de centre ocult misteriós, hermètic, des del qual es distribueixen consignes, en el fons és ingenu. És evident que hi ha cabecilles, no sé com es diu en català, però hi ha cabecilles que ara potser sí que utilitzen les xarxes, però no són centres, diguem-ne, de cabdillatge que puguin ser homologables amb una mena de centre directiu que designa els objectius i organitza les multituds. No funciona així. O sigui, moltes vegades no tenim, diguem-ne, prou consciència del poder que té allò col·lectiu. Hi ha una intel·ligència col·lectiva que moltes vegades funciona a partir de mecanismes gairebé sinàptics, que podien semblar inclús a vegades telepàtics. Mira, hi ha una revista científica, el meu nebot Jordi Delgado, que treballa a la Politécnica, a la Facultat d'Informàtica, m'envia un article publicat en una revista, Complex Systems, que parla justament dels aldarulls a Barcelona aplicant-los, diguem-ne, models informàtics que demostren que el que va passar, per exemple, als moments més àlgids i més intensos, funcionava a partir, bàsicament, d'onades. D'onades d'expansió, en el que hi havia, bàsicament, és una lògica que estava desplegant-se d'una forma automàtica. Jo crec que no som conscients que hi ha una intel·ligència col·lectiva, que a vegades és tremendament astuta i tremendament intel·ligent, mai millor dit, i que és capaç de fer coses, a vegades inclús, segons com, de canviar la història. Per tant, tu no creus que tingui a veure amb la manca d'un lideratge ferm a qui li puguis posar cara, i que abans potser era qui cridava a sortir als carrers, sinó que ara, de manera anònima, aquesta intel·ligència col·lectiva de la que parles és prou important com perquè puguis omplir carrers fent cas a una aplicació de mòbil.
Però és que el que seria tranquil·litzador és que hi hagués, per part, tranquil·litzador per alguns, és que hi hagués algú a qui localitzar i, evidentment, a qui castigar. Ja. Mira, a una de les manifestacions vaig veure un tractor que tenia enganxada una pegatina que signava justament el Tsunami Democràtic i que estava molt bé, deia, el poder està dalt, nosaltres arreu. Uh-huh. Que és una miqueta la imatge del que hem vist al principi. Aquesta mena, diguem-ne, de veu secreta que es transmet d'una manera no sempre explícita, però que en certes oportunitats estableix, decideix i executa allò que s'ha de fer. Però, per tant, tu creus... O sigui, jo t'he sentit dir també que el Tsunami Democràtic això no podrà controlar-ho al final. No ho va controlar. Per tant... Diguem-ne, a l'aeroport, finalment, quan va decidir que s'havia de desconvocar, la gent no va marxar. Si van al marge de qualsevol crida en aquest sentit. Clar que sí, perquè el que poden fer, bàsicament, és una convocatòria. Dir, mira, a tal dia, a tal hora, a tal lloc. Però poca cosa més. Ja vam veure el cas dels Jordis. El seu esforç perquè la gent marxés en nom del sentit comú. Uh-huh. Doncs no va servir, perquè és una altra cosa. Funciona a partir d'això que a vegades menyspreiem quan parlem de les masses a les que atribuïm una condició irracional, esbojarrada, delirant. No és veritat. Tenen la seva lògica. I passa que a vegades són terribles, a vegades són inclús cruels, però no són idiotes i saben el que fan. Molts d'ells són molt joves, a més... Perquè són gent que ha arribat a la conclusió que certs tipus de llenguatges que s'havien utilitzat fins aleshores per expressar segons què, doncs no han servit. I aleshores han decidit, diguem-ne, doncs, utilitzar altre tipus de llenguatge. Que aquest llenguatge doncs, pugui semblar massa vehement és una cosa de la que no, amb la que no podem fer res. Uh-huh. A vegades passen coses. Tot, a les ciutats passen coses. De vegades les ciutats esclaten. El que passa és que hi ha una mena, diguem-ne, de maledicció, que és que quan expliques una cosa automàticament sembla que la justifiquis. I és una autèntica pena. Perquè automàticament, en quan d'una forma o altra tu entens que el que està passant, inclús amb les seves expressions més, diguem-ne, més poc, diguem-ne, defensables des del punt de vista oficial, el que passa no és un esclat delirant, un esclat psicòtic del populatxo. Diguem-ne, respon a lògiques que poden ser establertes. I que no responen al mandat de ningú en particular, sinó a estats d'ànim que d'una forma o altra necessiten i troben sempre la forma de comunicar-se, d'expressar-se, d'existir. Frustracions, potser, no? I la ràbia. Clar, aquest tipus d'estats d'ànim no poden, d'una forma o altra, tenir prou, per exemple, amb votar. Quan algú després de la sentència va dir que el que han de fer és anar a votar, clar, algú va dir, escolta'm, no tens una altra idea, o sigui, bàsicament el que estic dient és que el que està passant d'una forma o altra era previsible. Uh-huh. Vaig amb la Simona. Simona, fa molt temps que estem escoltant termes com ciberactivisme i hacktivisme. Això que està passant, aquestes protestes que hem vist d'ençà de la sentència, ho són? Diguem que l'activisme ara utilitza eina tecnopolítica, activisme... Utilitzem l'internet perquè és l'era en la que vivim i doncs no té... Normalment s'utilitza això en molts mitjans amb una connotació negativa, però en realitat simplement vol dir activisme fet amb les eines que tenim ara. A mi m'agrada fer un paral·lelisme una mica a l'època de l'empremta de fa mig mil·lenni. La invenció de l'empremta va portar l'il·lustració que va portar la Revolució Francesa i que va portar les droits de l'home i els primers, un nivell superior de democràcia. I aquí està passant una mica el mateix. De l'il·lustració parlem dels alquimistes, com ha arribat com un terme negatiu, no? I en realitat són els que comencen a fer experimentació i a creure en un coneixement més relacionat amb altres formes menys supersticioses. Uh-huh. I ara s'està parlant de l'hacktivisme com una cosa negativa, fins i tot hi ha gent que diu hacker bons i hacker dolents, no? És com l'alquimista bo, l'alquimista dolent. Sense l'alquimisme no tindríem la ciència i ara sense els hackers no tindríem una nova democràcia, que és a la que volem arribar, una democràcia fent servir les eines que tenim, que és l'internet. On situaríem Tsunami Democràtic, Anonymous, Wikileaks? Anirien al mateix sac? Jo crec que tot l'activisme que fa servir eina digital és activisme digital. Uh-huh. I doncs, naturalment, com sempre, hi ha coses que poden agradar més, agradar menys, depèn de l'objectiu, depèn de com fan servir les eines, però és activisme digital. Vull parlar del decret
d'urgència que va aprovar el Consell de Ministres la setmana passada en nom de la Seguretat Nacional en qüestions digitals i d'internet per regular-les. Tu te l'has llegit, aquest decret, de pe a pa? De pe a pa. Són 20 pàgines. Com el definiries? Què n'extreus? Bueno, és exactament és com la Inquisició, però per a l'internet. És justament aquest paral·lelisme amb la impremta. Quan la impremta va canviar l'espai del coneixement i la Inquisició durant 3 segles va prohibir un munt de llibres, no? I ara amb l'internet l'estatu quo es veu en perill perquè hi ha altres formes, com estem veient, de democràcia, de formes d'organitzar-se que no poden controlar. I doncs aquest decret és un decret que ens iguala una mica a Xina, a Turquia, etc., perquè és un decret pel qual el govern, sense cap mandat judicial, pot interrompre internet completament, no una web, tot l'internet, si vol, i per decisió pròpia, naturalment, ells diuen en casos excepcionals, etc., però ja sabem que el concepte d'excepcional, si tu el decideixes, tu te lo comes i tu te lo guises, és l'excepcional segon el govern de torn. Sense ordre judicial, potser. Sense ordre judicial, i a més han afegit una cosa curiosa, que han afegit l'ordre públic com raó, però també la protecció d'interessos econòmics de grans empreses, que això ha sorgit, suposo, per un tracte d'interessos que suposo que no són exactament els de la població. En seguim parlant. Ara fem una pausa per la publicitat i aprofundim en tota aquesta qüestió que ens està explicant ara la Simona Levi i amb la resta de convidats. Tornem ara, de seguida. That's life. That's what the people say. That's what all the people say. You're riding high in April. Seguim en directe al Fax. Abans de la publicitat estàvem parlant amb la Simona Levi sobre aquest decret llei que el govern espanyol va aprovar d'urgència per motius, diuen, de seguretat nacional en qüestions d'internet. I una cosa que a mi m'ha impactat molt, Simona, és que, a banda de que ens dius que això només ha passat a llocs com la Xina, i quin altre lloc has dit? Turquia, exacte. Irak, Aràbia... Sí. A sobre aquest decret llei permetria al govern tancar no només webs, sinó directament bloquejar internet. La infraestructura. Això es pot fer? Sí, bueno, sí, sí, això es pot fer. La qüestió aquí és que abans es podia fer per qüestió de seguretat nacional en casos excepcionals. El que ha passat ara és que s'ha ampliat i es parla d'ordre públic, no sé si això us recordes, ordre públic, i la decisió, a més, una cosa que és una mica friqui, que seria còmica, però no ho és que això ho fa el Ministeri d'Economia. Sí. I no ho fa el Ministeri d'Interior, que seria una cosa més natural. I això sense mandat judicial, o sigui, amb un criteri propi del govern de torn. I és una idea, això, molt típica dels governs, no? De voler controlar. Nosaltres tenim la creença que els governs fan lleis per la gent. En realitat, la majoria de les lleis que fan els governs són lleis per perpetrar-se en el poder. I aquest és un exemple molt clar. És un internet utilitzat per si hi ha dissidència, per casos com, per exemple, el tsunami democràtic, etcètera, poder tallar i controlar directament. I això, efectivament, és molt greu per la democràcia i per als drets i fins i tot la Constitució i moltes altres acords sobre drets humans. I què passa si aquesta informació que a priori es difon i podria ser un problema d'ordre públic, segons el govern espanyol, surt d'un servidor privat i no d'una cosa, d'una infraestructura institucional, per entendre'ns? No, perquè l'internet és l'internet. O sigui, si no volem que circuli més, es talla. I doncs aquest decret és tan ample que parla de tota la infraestructura i totes les derivades. O sigui, que poden decidir tallar un trosset, tallar una web, potser després l'informàtic ens explica millor, però la intenció és poder tancar internet sempre. I això afecta moltes coses. Hi ha una qüestió històrica d'aquesta terra. Del 1705, una de les reivindicacions del Consell de Barcelona era inviolabilitat de la comunicació. En el 1705 estàvem demanant a la gent la inviolabilitat de les comunicacions. Ara hem de tornar a reivindicar que els mitjans amb què ens comuniquem entre nosaltres sense passar pel poder han de ser protegits.
com dret. Tancar webs, tancar servidors, tancar internet, entenc que telegrams, twitters, facebooks, tot això també. Tot el que passi per internet es pot tallar, es considera infraestructura en aquest cas. Tu que t'has llegit aquest decret llei sencer, no diu res d'enviar missatges d'SMS a mòbils personals per demanar el vot? No en parla. D'això no en parla, precisament. No en parla. Quina casualitat. Va, anem a l'informàtic, anem al ciberactivista, Oriol. Ciberactivista, si vols, sí. Programador. Al final soc informàtic. Informàtic. Com ha explicat ella, treballem amb les eines que tenim. Som activistes i si som informàtics, doncs som ciberactivistes. Suposo que el que va amb el tractor a la manifestació és un agroactivista. El teu tractor és l'ordinador. El meu tractor és l'ordinador, el mòbil... Vindries això. Molt bé. Doncs escolta'm, a tu el tractor, en aquest cas el teu ordinador, va provocar que, si no m'equivoco, en el cas de l'1 d'octubre, tu vas ser un dels ciutadans que... a mesura que es anaven tancant les webs de l'1 d'octubre, tu les anaves rebotant per altres llocs i les acabava amb una citació judicial. Sí, quan la Generalitat va perdre el poder per poder informar la gent d'on havia d'anar a votar, perquè havien tancat totes les webs, doncs una sèrie d'activistes en aquell moment espontanis van començar a replicar aquestes webs per poder informar a la població, entre ells i jo. I al cap de dos dies... va venir la policia a casa amb una citació per anar a declarar. I això d'un divendres a un dilluns, va ser molt ràpid. Però vaja, al final era una tàctica de l'Estat per fer por i per evitar que la gent seguís replicant i fent allò que no volien que féssim. I va ser ben bé al revés, perquè realment va créixer molt més el moviment i ja es veu avui en dia on hem arribat. Escolta'm, Tsunami Democràtic. S'ha parlat molt d'aquesta aplicació, que avui, de fet, estava funcionant, no? Proves. Com va aquesta aplicació? Bé, pel que hem pogut veure, l'aplicació és una aplicació que ens instal·lem en els mòbils Android, i la idea és que, aparentment, puguem rebre notificacions per crear moviments, perquè al final la majoria de mobilitzacions que estan apareixent a Tsunami són moviments de gent cap aquí i cap allà. Suposo que d'aquí el nom de Tsunami, per poder fer onades de persones. I la idea és poder rebre aquestes notificacions en els nostres mòbils, de manera que puguem organitzar grans moviments en llocs concrets. I l'avantatge d'això és que és de forma totalment anònima. Per tant, no se sap... És difícil saber qui hi ha al darrere? Ara mateix és impossible, doncs no hi ha ningú, no hi ha ningú que doni la cara. Precisament per això l'aplicació la instal·lem a través d'un canal de Telegram, que tots coneixem de Tsunami, que ens han enviat o hem conegut d'algun amic, d'aquí ens descarreguem l'aplicació, la instal·lem, i no ho fem a través de les botigues oficials de Google, o no està disponible per iPhone, per fer-ho amb... Per què no se sap qui hi ha al darrere? Perquè per publicar en aquestes botigues oficials ha d'haver-hi una persona, una entitat. En aquest país, a nivell legal, qualsevol entitat que es creï, una empresa, una entitat sense ànim de lucre, hi ha d'haver darrere un president, un soci, algú que accepti una responsabilitat. Si fas les coses de forma així legal, sempre hi ha algú que pot acabar de cap de turc, sigui o no culpable. En aquest cas, si no publiques en aquestes botigues i distribueixes l'aplicació com un fitxer digital, que avui en dia, per sort, amb el tema digital pots copiar i reproduir allò 1.000 vegades, 10.000, 1 milió, sense que perdi, doncs es pot arribar a distribuir a tothom, que arribi a tothom i que no hi hagi ningú responsable d'aquella distribució. La Guàrdia Civil va demanar que es tanqués amb ordre judicial l'aplicació de Tsunami. Ho va demanar Microsoft, a més. Sí, de fet, el que va demanar és a la pàgina de GitHub que tanqués el repositori on estava publicada aquesta aplicació. GitHub, per entendre'ns una miqueta, és una pàgina on tots els programadors, o quasi tots els programadors del món, que fem codi, ja sigui codi, trossets petits de codi o grans aplicacions, i les volem oferir al món de forma gratuïta perquè altres les puguin fer servir, doncs ho publiquem allà. Sembla una mica idíl·lic, però el món informàtic és molt normal. Tu cobres per una feina que fas a un client, jo et programo això, el codi és meu, jo l'he fet, doncs soc el creador, l'artista, per dir-ho així, t'ho venc, t'ho pagues per aquest servei, però jo aquest codi, a part, el podria tornar a vendre 1.000 vegades, com han fet empreses com Microsoft, o puc optar per publicar-lo i regalar-lo perquè la gent
el pugui fer servir. Doncs GitHub és un dels principals servidors mundials de codi obert on la gent pot publicar codi. I Tsunami estava publicat allà. De fet, s'havia parlat en algun moment de tancar GitHub a Espanya, però fer això hauria sigut un desastre a nivell econòmic, no? Igual que ho seria tancar internet, que ara que s'està parlant de que podran tancar internet, si a Espanya tanquen internet d'un dia per l'altre, ells mateixos provocaran les pèrdues econòmiques més grans de la història de l'estat espanyol i la vaga general més gran, amb més efectivitat, perquè la gent no podrà treballar. Avui en dia, sense internet, gairebé no es pot treballar. Per tant, seria un problema. Per tant, per això l'aplicació del Tsunami continua funcionant. Sí, jo entenc que com és d'esperar, en alguns moments poder arriben a tallar comunicacions mòbils en lloc de fixes, doncs, no de telefonia, sinó de dades, que ens puguin dir doncs, a Barcelona, tal dia, tal hora, es tallen les dades i la gent no tingui dades al telèfon. I la gent digui, què passa que avui no em funciona el mòbil? Clar, això és més factible, no? Perquè no afecta tant a l'economia. Afecta perquè tots els datàfons van amb mòbil i en molts llocs ja no et cobraria amb targeta. Llavors seria un problema. Però seria més acotat. Realment, tallar internet al 100% seria... Personalment m'agradaria veure-ho. Seria bastant divertit veure si són capaços d'arribar a provocar ells mateixos. Vols dir que és una mesura més dissuasòria o per espantar que una altra cosa, diguéssim? Com han fet sempre fins ara. O sigui, igual que van perseguir els informàtics que duplicaven webs, van treure la policia al carrer a perseguir i a robar les urnes i els vots d'aquella gent que només volia votar, igual que ara es passegen els tancs per l'AP7, o igual que amenacen amb tallar internet, al final és el joc de la por. És anem a fer por, anem a intentar evitar que facin coses per la por al que pots fer, no al que faràs, perquè realment el que pots fer sempre és menys de la capacitat que tens realment per fer. Anem amb en Josep Jové, advocat del Partit Pirates de Catalunya. Vosaltres heu denunciat l'Estat espanyol i la Comissió Europea a Europa. Sí. Tal qual. Tal qual. En primer lloc, per... perquè les competències de les telecomunicacions ja no pertanyen a l'Estat espanyol, sinó que pertanyen a Europa. Per tant, Espanya té unes competències residuals, però realment l'amo del tros és la Unió Europea. Però de què els acuseu, concretament? En aquest cas, tot ve de la denúncia de GitHub, sí, que planteja diverses coses. Primer, acredita la Guàrdia Civil que és un moviment terrorista i després demana el tancament... Sí, estàs parlant de Tsunami Democràtic, eh? De Tsunami Democràtic, i després diu, a més, que es demana perquè s'utilitzarà el Tsunami Democràtic per preparar atacs terroristes i disturbis. Llavors... Clar, nosaltres ja havíem tingut una experiència anterior com a partit pirata a les duplicacions de la web de l'1 d'octubre. El que vam fer nosaltres en aquell moment va ser algú molt similar al que hem fet avui, el dimarts passat, que és agafar i dir, miri, escolti, la responsabilitat de les telecomunicacions és vostè, senyor Unió Europea, jo el denuncio a vostè perquè no m'ha protegit aquest dret a mi, ciutadà espanyol, que està dintre l'article 11 de la Carta de Drets Fonamentals dels Ciutadans de la Unió Europea. Quan els informàtics del Partit Pirata van ser citats a declarar, el que vam fer va ser anar a declarar, lògicament, perquè està citat l'autoritat, però a portar tres coses. Dos dictàmens sobre que aquesta competència no era de l'Estat espanyol. Penseu que estem en un moment que hem cedit tantes competències a la Unió Europea que estem dient que competència realment de l'Estat espanyol estaríem sobre un 15%, no més. Vull dir, ens haurem de començar a imaginar la Constitució no com una cosa tupida, sinó com un formatge d'aquests enforats. Perquè cada cop que va a Brussel·les el president de govern, hi deixa un llençol. Per exemple,
quan va demanar ajuda per l'1 d'octubre, quin llençol va deixar? El poder designar qui és terrorista i qui no. Hi ha una directiva que diu qui és terrorista i quan i qui no ho és. I en aquest cas estem seguint el mateix camí. La denúncia, passats 3 o 4 mesos, una demanda al Tribunal de Justícia de la Unió Europea, i l'experiència passada va ser que immediatament després de la demanda al Tribunal de Justícia de la Unió Europea ens va trucar la Unió Europea dient que havien obert un procediment contra Espanya. Al cap de 15 dies, el jutge que ho portava a Barcelona, que era el 18, no va observar cap indici de delicte i va procedir al seu arxiu. I, per tant, la web va tornar a funcionar en aquell cas, no? I després es va tornar a trucar a la Unió Europea dient, miri, com que l'Estat espanyol ja ha arxivat i la Guàrdia Civil els hi ha tornat les webs a vostès, que no ens n'havíem ni enterat. Doncs què li sembla si ho deixem? I com que nosaltres ens volíem aconseguir el precedent d'això, el que vam fer va ser documentar-ho tot, i ara, en la denúncia, ja ho hem posat com a precedent. D'acord. Però això encara no ha arribat a Luxemburg, eh? O sigui, això no ho han acceptat a tot arreu. No, en aquest moment està a Brussel·les. A Brussel·les. Està a Brussel·les. El que passa és que tu no pots denunciar l'Estat espanyol davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Tu has de denunciar la comissió perquè és la manera d'accedir al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. El fet que us sortís bé amb el tema del referèndum, creieu que això us donarà la raó, també? Pot ser. Pot ser. Pot ser. Els advocats treballem sobre futurible. Sí, sí, tens tota la raó. Anem a obrir el debat als companys periodistes. Yo trabajo allí y la verdad es que no me he enterado de lo que me cuentan. No lo sé. Ah, vale. Yo no, lo hemos inventado en Madrid, entonces, don Manuel. Yo lo que digo, básicamente, es que, es que como, por cierto, ocurre casi prácticamente cada curso, ha habido una movilización, ha habido una huelga, y en este caso se ha negociado con los rectorados de todas las universidades catalanas un conjunto de medidas que propicien, que hagan posible la participación de los estudiantes en las movilizaciones. Eso se ha decidido de una forma institucional por parte de la propia universidad y, desde luego, hombre... Y no supuesto, se ha prohibido la entrada a otros alumnos que querían asistir a clase, no se ha dado una dispensa o una facilitación de las cosas para que la gente no, esos días no fuera a clase. No, a ver, lo que ha habido básicamente es un acuerdo en relación con los exámenes finales y con la evaluación única. Eso sí que se ha existido básicamente porque, en efecto, seguir las movilizaciones podía ser, digamos, podía ser incompatible con mantener las evaluaciones continuadas. Pero es un acuerdo que ha habido entre los estudiantes y el rectorado. Y a mí ni unos ni otros me han consultado. Pues luego, si ese acuerdo ha sido la consecuencia de un consenso, pues yo, desde luego, yo no he oído ninguna queja al respecto en relación con esa medida. Yo me encuentro con varios centenares de estudiantes cada día. Sí. Y lo que le digo únicamente es que, en efecto, hay personas a las que les pesa haber perdido clases. Desde luego, no he visto ninguna escena de violencia en la puerta, menos que yo haya visto. Y, por supuesto, digamos, las movilizaciones se están desarrollando de una manera que a mí se me antoja, por otra parte, casi habitual. Cada año hay movilizaciones. Y, desde luego, lo que ha pasado ahora no se puede ni siquiera comparar con lo que implicó, por ejemplo, las movilizaciones contra Bolonia hace ya 10 años. Pero, no sé, la verdad es que ese paisaje que usted me dibuja, yo no lo reconozco. Dale. Quizás usted conoce más estudiantes que yo. No, yo veo la tele. Es ver menos la tele. Claro, claro. Hombre, no, depende quina. Incluso ir menos a la tele. Profesor Delgado, depende de quina. Ja, ja. Depende de quina. Muchas gracias. La nostra sí, no? No, hombre, no sé. Home, que si no ens quedem sense programa, si la gent no mira la tele. El que dic, bàsicament, és que tota la teva informació depengui de la tele, d'aquesta o qualsevol altra, és una cosa que nosaltres no recomanaríem mai, oi? No, no, és que clar, no es pot trobar informació en molts llocs, a banda de la tele. Clar, però, diguem-ne, si realment només et fixes, bàsicament, en el que diuen els mitjans de comunicació, el que diuen, i jo diria que gairebé tot, són certes coses que has de contrastar amb altres fonts. I tant. Perfecte. Jo volia parlar del tema de la desinformació, perquè ara tenim més informació que mai, però també molta més desinformació. Posaré dos exemples del tema de la campanya electoral. El mateix dia que transcendeix que l'Estat havia pagat la defensa dels delinqüents de la Gürtel amb fons públics, el debat de candidats espanyols
El que més va portar polèmica va ser, si no estic equivocat, la rajola que va ensenyar el senyor Rovira, no? El debat català... Rivera. Rivera. He dit Rovira? Has dit Rovira, amb qui pensaves? Això és un lapsus bastant significatiu. En el debat català, per exemple, era el mateix dia que s'havia publicat el decret, s'havia anunciat el decret del govern, perquè l'Estat pugui fer i desfer com vulgui, i en canvi, del debat català, jo crec que la polèmica més important va ser que si el Rufián havia anat a un casament o no hi havia anat. No? Tenim més informació que mai i més desinformació, perquè tot això que estic parlant del casament o de la rajola del Rivera era... Vaja, un percentatge elevadíssim dels comentaris a les xarxes socials. Per tant, no sé si hem sortit guanyant o hem sortit perdent. Llavors, la meva única esperança és que amb aquest sistema potser el poder també és més vulnerable. I per això vull parlar amb l'Oriol. No? Per mi, jo em vaig enamorar d'un personatge de novel·la, que és l'Elisabeth Salander, del llibre del Larson, no? Uh-huh. Perquè és una hacker que realment posa en jaque, diguem, no? en el govern de Suècia, un govern com el suec. No? Uh-huh. Això és francament possible? O t'ho diré d'una manera... És a dir, suposem per cas que un país com Catalunya, que alguns volen la independència, però no és partidari de la lluita armada, no té soldats, no... És molt complicat, perquè l'Estat sí té soldats, té exèrcit i tal, no? Fora possible que un grup de ciberactivistes poguessin posar en jaque a tot un estat? És més vulnerable l'Estat? A mi em faria una mica il·lusió, sempre sense violència, no, una cosa arregladeta. Jo diria que sí que és possible. O sigui, realment, a nivell informàtic, impossible no és una paraula que existeixi sovint. Impossible, no, és possible. És possible. De fet, hem vist recentment, em sembla que era alguna cadena de ràdio que havia patit un atac d'aquests típics que t'encripten tot el sistema i et fan pagar amb bitcoins si no perds tot el teu sistema informàtic. Això passa en moltes empreses privades i actualment es fa per afany de lucre, però es podria fer contra un estat en el sistema informàtic d'un estat i fer-lo caure. Realment, en l'era de la comunicació en què vivim, tot està interconnectat per bé i per mal. I com s'utilitzi o no ja és una altra història, però jo crec que sí, que l'Estat en aquest sentit és molt vulnerable, es pot, no sé qui podria fer-ho, ni quan, però realment... I si ho sabessis, no sé si ens ho diries, tampoc, no? Correcte, si ho sabessis, tampoc ho diria. Tema. No, jo sí que m'he trobat... Ara vaig amb tu, Manel. Jo sí que m'he trobat amb un cas d'aquest tipus. Fa un any i mig resulta que la major part de les benzineres d'Espanya i de mitja Europa, la seva contrasenya d'entrada era 1, 2, 3, 4, amb la qual podies accedir a totes les vàlvules de totes les benzineres pràcticament del país, perquè ningú s'havia cuidat de canviar la contrasenya de les benzineres. Uh-huh. Vam avisar a l'Incibe... No us heu pirates? No us heu pirates? Sí, clar. Com és que aviseu? Perquè es podia fer mal molta gent. Vam avisar l'Incibe, l'Estat espanyol no va fer ni punyetero cas, i llavors el que vam fer va ser, en aquest cas, fer una denúncia a la Unió Europea, i amb la denúncia a la Unió Europea, perquè no imputessin a la gent que havia fet la investigació, vam anar a la Fiscalia i vam presentar denúncia a la Fiscalia acompanyant la denúncia de la Unió Europea. Afortunadament, al cap d'un mes, va sortir una circular a totes les empresaris de benzineres que, per favor, canviessin les seves contrasenyes. Però qualsevol podria haver fet, sense gaires coneixements de gaires coses, doncs, per exemple, fer vessar les benzineres i anar allà amb un misto i pa davant. Sí, sí.
O sigui, només una observació, perquè estem parlant molt de les xarxes i del seu poder i de la seva importància estratègica i tal, però no ens oblidem que justament aquesta mena, diguem-ne, de domini, que a vegades s'entuia despòtic d'aquestes tecnologies, són compatibles en que el carrer gaudeixi d'una magnífica salut com un lloc on passen les coses. O sigui, ara, justament coincidint amb el que està passant aquí, estan passant coses i altres que no sabem, però que també estaran passant, però que sapiguem perquè ens arriben a través dels mitjans, a Xile, a Ecuador, a Bolívia, a Hong Kong. Mm-hmm. Vull dir, que al capdavall això és com el cibersexe. O sigui, està molt bé, però... bueno, en fi, vull dir que al final... Al final el que importa bàsicament és el que fan els cossos, entens la idea? O sigui, al final, diguem-ne, és una qüestió somàtica. O sigui, les revoltes, les revolucions i els canvis es fan a mà i es fan a cos. Ja pots fer-te un fart d'aplicar... Ja pots posar algoritmes i coses que... Ah, però és que hi ha gent que pensa... Al final crec, pues, semblarà que es pot canviar el món apretant me gusta 30 vegades cada dia, o 40, o 2.000. Mm. Això no s'arregla. Però, segons el que deia l'Oriol, per exemple, poden obrir les presons. Sí, informàticament. Però, escolta'm, qualsevol exèrcit sap que a última instància l'última paraula la té la infanteria. Has d'ocupar territori. És a dir, has de fer-te carn entre nosaltres i existia no només que com una mena d'ombra. Diguem-ne, si justament aquest tipus de qüestions de les que estem parlant, el tsunami democràtic, el pícnic per la república, diguem-ne, funcionen, és perquè són fantasmes. I és molt difícil combatre. Un estat no pot combatre un fantasma, d'igual forma que no pot combatre una màscara. Però el que dic és que al capdavall, el fet que ha repetit tant aquests dies la consigna de que els carrers seran sempre nostres no és casual. O sigui, la consigna, la xarxa serà sempre nostra, té una eficàcia limitada i, a més, és molt poc èpica. O sigui, no t'enganyis, al final has de sortir. Sí, però no podem oblidar que avui en dia la xarxa afecta a la realitat a un percentatge molt més alt que fa molts anys. O sigui, avui en dia, com dèiem fa una estona, si tallen internet al seu complet, tu deixaràs de poder pagar amb Visa a qualsevol lloc. I diràs, bueno, tinc metàl·lic, t'aniràs al caixer i el caixer no et donarà metàl·lic perquè no sabrà quants diners tens. Si desaparegués internet, ja deixaria d'haver-hi mobilitzacions al carrer? O internet, en aquest sentit, funciona com una forma sofisticada de boca a boca? Perquè tu ens deies fa una estona que abans hi havia mobilitzacions i internet no existia, diguéssim. O sigui, si de sobte aquest mitjà que tenim a través dels aplicatius desaparegués, hi haurien altres formes de comunicació a les de sempre. Parlava, perdona, de la vaga de tramvies del 51, que va ser la gran mobilització popular durant el franquisme. Va funcionar perquè algú distribuïa uns paperets que anaven pel carrer, que els faves a la bústia. Mai es va saber qui els va fer ni qui els distribuïa. La gent I no hi havia internet, però hi havia persones que es parlaven a les unes a les altres i que coincidien al carrer, al metro, i que es deien les coses. I això sí, Sara, anem amb la Sara. No, abans deia que l'epicentre de la política espanyola estava virant cap a la dreta i està virant, com és evident, cap a una regressió en drets i llibertats. Em sembla absolutament surrealista, però surrealista, que estiguem parlant de poder aturar internet. Surrealista que es parli de tsunami democràtic i que estigui sent investigat per indicis de terrorisme, i permeteu-me l'ironia, però deu ser la primera presumpta organització terrorista que organitza concerts en to festiu i que organitza xerrades. Em sembla surrealista que ad hoc s'aprovi un reial decret llei només per anar en contra de determinades mobilitzacions de segell independentista en un estat on existeix una Constitució amb l'article 16 que diu que hi ha llibertat ideològica, completament surrealista. Surrealista, a més a més, que es pugui intervenir internet sense que ho ordeni un jutge, cosa que fa que ens deixi a mercè de l'absoluta discrecionalitat del govern de torn que hi hagi. I pel que estava dient justament el Manuel Delgado, jo li volia preguntar a la Simona Levi. Clar, aquestes convocatòries, al final, qualsevol les pot convocar, qualsevol les pot reproduir, es distribueixen en xarxa, es distribueixen de forma multicanal. Al final, aquest reial decret llei i aquesta intencionalitat que hi ha des de l'Estat no és, al final, intentar posar portes al camp i, d'alguna manera, fins i tot contraproduent. Perquè quan tu intentes prohibir una determinada protesta, la gent el que farà serà esmolar l'enginy per poder superar aquesta barrera. No sé si estem parlant d'això, que al final acaba sent ineficient i contraproduent, perquè la gent es rebel·la contra això.
Estic d'acord en part, o sigui, l'estructura pròpia d'internet, estàvem parlant d'activisme, o sigui, l'estructura d'internet, segurament heu sentit que es diu que és la xarxa distribuïda o la xarxa descentralitzada, o sigui, justament enfatitza en aquest tema de que ningú convoca i es replica d'una manera que no té un centre, per la qual cosa és una potencialitat democratitzador molt important i que democratitza en molts àmbits. Ara bé, jo de tot el que està passant, considero que, que això és més greu, o sigui, no és veritat, se sent dir això no el pararà ni la repressió. I malauradament la història ens ensenya que aquest tipus de situacions o es paren amb intel·ligència, i això no és no passa gairebé mai, o es para amb repressió. O sigui, grans moviments que no tenen una resposta i que només hi ha una repressió, no tenen cap resposta en positiu i no aconsegueixen trobar una sortida en positiu, el que s'acaba amb repressió. Per la qual cosa, aquest decret és un decret que també és electoralista, té moltes coses, el fet que sorgeixi ara té molts components, però és cert que a nivell intern, estatal, té una justificació electoralista i a nivell europeu ha necessitat la perxa del terrorisme. No sé si heu vist que abans, entre la repressió d'abans, la sentència, etc. I això ha aparegut la paraula terrorisme. Terrorisme aplicat random, al tema CDRs, al tema del tsunami, etc. I això és la perxa que li permet justificar una cosa que a Europa queda una mica fort, justificar una cosa del context europeu, perquè efectivament en aquest moment s'està parlant d'una directiva sobre terrorisme, etc, etc. Doncs s'ha encaixat, és una artilleria més en un moment en què efectivament si la part feble no troba una altra sortida, jo sí crec que la repressió guanyarà. Pilar. Quería continuar un poco en esta línea y profundizar un poco en esta línea, porque escuchándoos como expertos es verdad que Internet ya es la realidad y ahí están todas las amenazas, pero también están todos nuestros derechos y la vulneración de nuestros derechos también, ¿no? Estamos hablando de un decreto que viene, es electoralista, se aprueba una semana antes de las elecciones, en el penúltimo Consejo de Ministros, se carga fundamentalmente dos vías claves, que es la parlamentaria y la judicial, ¿no? Porque, pongo un ejemplo, la ley de estado de excepción tenía que pasar por el Parlamento para que se aprobara. Entonces, Josep, yo te quería preguntar, como conocedor de la legislación en España y en Europa, este decreto tan amplio, que no concreta y no te dice si qué es lo que puede alterar el orden público, tsunami democrático, pero también los mineros asturianos cuando van en protesta hacia Madrid, pero también los taxistas cuando protestan en Vía Layetana o en el Paseo de la Castellana de Madrid contra Uber, como no concreta nada, ¿qué organismo judicial podría, porque imagino que le acabarán poniendo freno, ponerle freno a esto? ¿Esto va más dirigido al Tribunal Constitucional o va más dirigido a los tribunales europeos? Y una última cosa, como conoces también muy bien Europa, ¿realmente a lo mejor esto está pasando también en Europa? Es decir, ¿los demás países europeos quieren un poco legislar en la misma línea en la que, oye, vía ancha contra las protestas, porque al final todas nos dan problemas, ¿no? A ver, hay varias cosas. El tribunal que correspondería es el Tribunal de Luxemburgo, el Tribunal de Justicia de la Unión Europea, ¿vale? ¿Por qué? Porque precisamente es el tribunal que ha de dictaminar sobre quién es terrorista o quién no es terrorista. El Estado español ya no tiene esta soberanía. Estamos cumpliendo ahora 50 años de la sentencia Gen Van and Los, que dice que cada vez que se da una competencia a Europa, lo que se cede es soberanía pura y dura. Por lo tanto, el artículo 11 de la Carta de Derechos Fundamentales de los Ciudadanos de la Unión Europea, que se nos aplica a todos, ese artículo 11 garantiza la libertad de expresión y además continúa en su punto primero y prohíbe a los estados hacer nada contra la libertad de expresión, que es a través de este artículo 11 es cuando nosotros diésemos la brecha que hemos puesto el procedimiento en este sentido. Además, lo que también pasa es de que creo que todos tenemos una idea equivocada
de lo que es la Unión Europea. Por un lado, desde aquí se ha vendido que la Unión Europea era el club de los derechos humanos. Y no lo es. La Unión Europea se crea en el 54 bajo la premisa de que dos estados nunca entrarán en guerra si la suma de los presupuestos de defensa de ambos es inferior a su tráfico económico. Por lo tanto, si tú creas una institución bajo esta filosofía, no es un club de derechos humanos. Se dan una serie de derechos porque ha cogido una serie de soberanías. La segunda idea que se ha vendido desde Madrid es que era un club de Estado. Tampoco. Tampoco es un club de Estado. Es un club de mercaderes. Eso es lo que es. Es un club de mercaderes. Cuando tú vas a Bruselas a defender algo, lo primero que has de decir es que es un buen negocio. Para ellos es un buen negocio. I llavors t'escolta tothom. Tothom t'escolta. Quan nosaltres vam posar en marxa el grup de pressió que ha acabat sent, al final, la directiva de protecció als denunciants de corrupció, l'únic que vam anar allà a dir, quant els costa la corrupció? Oh, 900.000 milions a l'any. Protegeixin els denunciants de corrupció. En tot cas, aquesta llei no és una llei, aquest decret no és un decret contra Catalunya. Aquest decret és un decret amb l'excusa de Catalunya que afecta a tots els habitants de l'estat espanyol. I jo sí que crec que és una tendència que està passant ara a Europa. Sempre quan hi ha regressions de nivell de democràcia, els estats, els poders, es defensen amb aquest tipus de mecanisme. I segurament Europa potser ens condemna, però en 15 anys. O sigui, que si es vol aplicar, s'aplica ara. Després, amb calma, es dirà, ui, estava molt mal fet. O sigui, és una eina que sí que té una sobirania en límit i atesa. Després es pot posar en discussió. Us agraeixo molt a tots quatre que ens hagueu acompanyat aquesta nit per parlar de com ha canviat les maneres de manifestar-se i de protestar amb tot el que hi ha al darrere. I tot i que ja feia molts anys que això funcionava, i també s'omplien els carrers. Engels deia que Barcelona és la ciutat d'Europa amb més barricades per metro quadrat, i fa temps que ho va dir. Sí, sí. Gràcies als quatre, de veritat, per haver-nos acompanyat aquesta nit. No us mogueu. Perquè...